Kandinsky va néixer a Moscou el 16 de desembre de 1866 i va morir el 13 de desembre de l'any 1944. Va ser un pintor rus i qui va iniciar l'abstracció en la pintura i teòric de l'art. Es considera que amb ell comença l'abstracció lírica i l'expressionisme. L'obra Composició 4 és una pintura a l'oli realitzada per l'artista rus l'any 1911 i és una obra abstracta. Durant els anys 1910 fins al principi de la Primera Guerra Mundial va ser l'època on la pintura de Kandinsky va abandonar l'obra figurativa, sent en aquesta data també quan va començar a interessar-se per la teosofia, que va portar referències espirituals al seu treball pictòric. La seva proposta abstracta ocupa un lloc privilegiat en la història de l'art contemporani dins del primer moviment abstracte, on les formes s'anirien reduint a línies rectes, horitzontals i verticals, i els colors, negre, blanc, gris i els tres primaris. Utilitzava noms musicals per les seves obres, com composició, improvisació o sonoritat, fent referència en l'equivalència entre diversos ordres perceptius com podien ser imatges i sons o sabors i olors. Podem veure en la pintura de Kandinsky el seu interès per la música, que va tractar d'unir amb la seva pintura. Els colors els va associar a sons i harmonies i també a estats d'ànims. El color es un medio para ejercer una influencia directa sobre el alma. El color es la tecla. El ojo es el martillo templador. El alma es un piano con muchas cuerdas. El artista es la mano que, mediante una tecla determinada, hace vibrar adecuadamente el alma humana. Aquesta frase, dita per Kandinsky el 1911, és del seu llibre publicat també el 1911, A de lo espiritual en el arte, on explica les seves teories sobre l'art. En la descripció de l'obra trobem que és un conjunt de línies i colors, independents, formant un entrelligat de línies que expressen amb els colors un violent moviment a l'esquerra del quadre, i a la dreta trobem una suavitat de formes amb una gamma de colors més harmònica, que ens transmet tranquil·litat. Al centre trobem dues línies rectes, negres i gruixudes, que travessen el quadre de dalt a baix. El predomini dels colors és total i absolut, cosa que ens obliga a mirar d'un costat a l'altre al quadre. Es volen crear acords cromàtics que produeixin en l'espectador sentiments d'equilibri i dissonància. L'obra expressa la sensació del pintor com escoltar música i tradueix les notes i ritmes musicals a colors i línies. Vol expressar un món nou de colors i formes ple d'expressivitat. A partir del 1909 realitza 3 extenses sèries de quadres que hem anomenat anteriorment. Hi ha la impressió, que és la impressió directa a partir de la natura, de l'exterior, la improvisació, que és la impressió inconscient que sorgeix espontàniament del món interior de l'artista, i les composicions, que són el resultat d'una elaboració lenta a partir d'impressions i improvisacions prèvies. Una llegenda medieval, una batalla apocalíptica, Kandinsky afirmà que no pretenia donar al seu quadre un caràcter narratiu, però la majoria d'elements són identificables.